más, presentaré a José María, que bueno, viene desde Barcelona, de la Escuela Cultura de PAU, y José María es investigador del Programa de Conflictos y Construcción de la Paz en la Escuela Cultura de PAU, como acabo de decir. Tiene un máster en Relaciones Internacionales e Integración Europea, el de en Relaciones Internacionales y en Derecho Internacional, diplomado en Cultura de Paz y un montón de cosas más. También imparte docencia, es investigador, forma parte de la Junta de la Federación de Entidades de Cataluña y ha hecho trabajo de campo en Uganda, en Ruanda, en Kenia y en muchos otros países. Y creo que, no sé si me he olvidado, seguramente sí, pero creo que ya podemos empezar. Sí, tanto. Perfecto, muchas gracias. Bien, antes de comenzar, tal vez que entendamos el centro de trabajo y la feina que hacemos, estava comentant una mica a través de camp, que vol dir els països que he conegut on estan fent una mica de recerca, coneixent organitzacions, actors polítics, armats, societat civil, i amb tota aquesta coneixença és amb el que intentem elaborar altres conclusions. A partir de l'experiència sobre el terreny, a partir de l'experiència de conèixer països en conflicte, la Amanda segurament us parlarà més de Síria, jo estic més especialitzat en Àfrica, subsahariana sobretot, però també he estat a Orient Mitjà diversos cops, i amb aquesta experiència és amb el que intentem treure algunes conclusions i llavors l'objectiu de l'Escola Cultura del Pau és poder-los transmetre, poder-los explicar de cara que no només es quedi en una feina, diguéssim, acadèmica o educativa, sinó que al mateix temps sigui com un espai o un motor de transformació, de canvi, en el sentit de que és necessari conèixer per implicar-nos i implicar-nos per a canviar estructures, estructures de poder. Són les que finalment veurem que són les que originen o es troben la causa d'aquestes situacions que ara us explicaré. No? Una mica la meva idea és parlar de quines són les principals característiques de les guerres d'avui en dia, però després parlar una mica de les causes i aquí parlem de la vinculació amb els recursos naturals i posteriorment ho acabarem vinculant a una de les conseqüències. Una de les conseqüències que en concret demanda d'aprofundir una miqueta més, que és la perspectiva que ha afectat, podríem dir, el fracàs de les polítiques de la Unió Europea en relació a tota la crisi de refugi originada a Síria, perquè parlar de crisi de refugi o parlar dels moviments de població procedents de Síria seria una mica enganyós, en el sentit que hi ha molts altres conflictes, molts altres moviments de població arreu del món, i l'important en aquest cas és que la Unió Europea no està reaccionant, no està responent com havia de respondre, com es dona en molts altres llocs i com s'ha donat en molts altres llocs des de fa molt de temps. No? Bé, bàsicament, algunes de les idees que m'agradaria que tinguessin o compartir amb altres és per a situar-nos, no? Per a situar-nos en quin món vivim, com són aquestes guerres que estem patint avui en dia. No? Bàsicament, en primer lloc m'agradaria que us quedés clar que la imatge que tenim de la guerra del segle XIX, del segle XX, s'ha modificat moltíssim. I com s'ha modificat? Per moltes raons. En primer lloc, perquè tradicionalment les guerres eren entre estats, entre exèrcits. Dos exèrcits enfrontats al camp de batalla. Això ha canviat. Avui en dia, la majoria de les guerres tenen lloc dintre dels estats. I per tant, què significa això? Significa que a nivell internacional, la comunitat internacional no té tantes eines per a intrometre's, per a entrar, per a, d'alguna forma, que es diria, violar el principi de sobirania nacional. Els estats s'han blindat per evitar que la gent pugui entrar-hi, que els altres estats puguin fer de les seves. No? I per això es necessiten com organismes internacionals que donin permís per a permetre l'entrada en aquests països. Recordarem, per exemple, Iraq. Què va passar a l'Iraq el 2001? L'Iraq el 2001, el Consell de Seguretat de Nacions Unides, que és l'òrgan que agrupa tots els països del món, va prohibir als Estats Units, no li va concedir les eines legals per a que entrés a Iraq a fer la seva guerra, justificant les bombes de destrucció massiva, etcètera, etcètera. No? No va tenir aquest permís i per ara, ara mateix continua sent, tot i que després s'han elaborat lleis, s'han fet resolucions de les Nacions Unides, per intentar legitimar el que era no legitimable, aquella intervenció va ser il·legal. Per què us explico això? Perquè la majoria de les guerres, com que tenen lloc dintre dels països, aquesta intervenció que ha fet als Estats Units és il·legal. I per tant, els països poden reaccionar, poden respondre a aquestes ingerències. D'acord? M'explico?
I per tant també una de les conseqüències que després parlarem, que després revisarem, és la qüestió que una de les causes que genera aquests conflictes, no? Els recursos, però sobretot també vinculat a les conseqüències, als desplaçaments de població. La majoria de desplaçaments de població avui en dia tenen lloc a l'interior dels països. Després veurem xifres i com es reparteixen, però bàsicament, per a que tinguem una idea, en els darrers 10 anys, aquesta xifra de desplaçaments de població arreu del món s'ha pràcticament duplicat. Hem passat de, al voltant dels anys 2000, entre la primera dècada del 2000, aquesta xifra es troba al voltant de 20-30-40 milions de persones desplaçades i refugiades arreu del món. En els darrers 5 anys, aquesta xifra s'ha incrementat fins als 60 milions. Què vol dir això? Vol dir que hi ha un increment, certament, però al mateix temps, alguna dels conflictes, alguna de les guerres que avui en dia estan obertes han provocat molts de desplaçaments, més desplaçaments, no? Els desplaçaments no és només una de les conseqüències que s'originen a través de les guerres, sinó sobretot també el fet de que altres elements que podríem destacar és el fet de que la població civil, a diferència de tradicionalment en altres guerres, la població civil és la principal afectada. A diferència del que passava tradicionalment amb els exèrcits, en el que s'enfrontaven, per tant, les principals víctimes eren els soldats. Avui ser soldat és gairebé una garantia de supervivència. En canvi, ser civil és segurament una garantia de que sortiràs perjudicat en aquest conflicte, no? Per altra banda, altres elements que m'agradaria destacar és l'existència de l'ús, millor dit, d'armes lleugeres, però també de molts altres tipus d'armes. Tradicionalment també els vaixells, els avions de combat, els tancs, estan molt presents, estan molt presents en els combats, en els enfrontaments, en les guerres. Avui en dia, la majoria dels conflictes, com us deia, tenen lloc en zones localitzades, no són entre estats, la població civil està molt present, és víctima, però també és partícip. Per què? Perquè també els grups armats es nodreixen d'aquestes poblacions civils, ja sigui per adoctrinament, ja sigui per intentar captar recursos econòmics, ja sigui perquè hi ha altres elements, com la religió, com la pertenència a un grup comunitari que fa que siguin motors de mobilització. Això no vol dir que hi ha discursos, els mitjans de comunicació que sovint tendeixen a simplificar les causes de les guerres i ens parlen dels conflictes ètnics o dels conflictes religiosos. No hi ha conflictes religiosos, no hi ha conflictes ètnics, per cert. D'acord? M'agradaria que això us quedés clar d'avui, de la xerrada d'avui. El que tenim avui en dia és l'ús de la religió per a uns fins polítics, instrumentalització de la religió o de les diferències ètniques existents per a obtenir una rendibilitat política. S'entén? M'explico? Què vol dir això? No perquè siguis cristià o siguis musulmà, inevitablement han d'estar enfrontats. No perquè siguis xiita o siguis sunita, han d'estar inevitablement enfrontats. No perquè siguis wahhabita i l'altre sigui hanbalita, han d'estar inevitablement enfrontats. Sinó que és l'ús que en fan determinats sectors d'aquesta religió per obtenir un rèdit polític, un rèdit econòmic. D'acord? I el mateix ho podríem traslladar a les diferències ètniques, els hutus versus els tutsis i moltes altres comunitats que cobren molts països del món i no només Àfrica. Un dels tòpics que sovint quan veiem els mitjans de comunicació és els conflictes ètnics per ser estan a l'Àfrica, perquè és el paradís de les races, de les ètnies. No. Intentem trencar aquestes imatges, sobretot perquè si nosaltres volem ser portadors d'aquests missatges, hem de trencar aquests estereotips. I els mitjans de comunicació sovint es basen en diferents estereotips. Quins? Per exemple, estereotips humanitaris. Quan obrim un diari i busquem una informació sobre Irak, sobre Síria, sobre el Congo, sobre Afganistan, què veiem? Veiem desplaçats, veiem refugiats, veiem fam, veiem morts, se'ns parla de violacions, se'ns parla de desenfrontaments, però i què està passant realment? Entenem què està passant a través d'un mitjà de comunicació quan es parla d'una guerra? Què creieu? Tenim una perspectiva, una mirada totalment humanitària, totalment
creant un tòpic que és nosaltres, des de la nostra situació de benestar, estem observant una situació de degradació, de misèria, de pobresa, de subdesenvolupament, de violència, i d'alguna forma se'ns apel·la a qui intervenim. O sigui, els mitjans de comunicació que fan és intentar crear opinió pública perquè l'opinió pública porti a que els governs s'activin per a intentar intervenir o buscar resoldre algunes qüestions vinculades a la sobirania o a interès nacional, d'acord, dels països. En aquest cas podríem dir Espanya, però podríem parlar dels Estats Units, que potser ha estat molt més implicada, diguéssim, política i militarment arreu del món, de cara a resoldre els seus interessos particulars, no? Altres elements que m'agradaria destacar, i de pas us vull ensenyar algunes de les qüestions que es volia transmetre ensenyant. El que us comentava abans, no? Com les guerres entre estats estan de caiguda. I al mateix temps, guerres que tradicionalment, en aquest cas us ensenyo l'Àfrica, però podríem parlar d'altres conflictes d'altres parts del món, conflictes que eren entre estats han anat variant. I ara, bàsicament, parlem de conflictes que estan dintre dels estats. Sudan, per exemple, està afectat per diverses guerres. Com podríem parlar de l'Índia. L'Índia també està afectada per diverses guerres. Filipines, en diverses guerres amb l'Índia. En canvi, avui en dia, per a trobar guerres entre estats, pràcticament no n'hi ha cap. Hauríem de reflexionar i aprofundir sobre la situació entre Israel i Palestina, i a més ens adonaríem que Palestina no és un estat reconegut. I per tant, Israel té l'obligació internacional, per les lleis, de protegir la població afectada per la guerra dins del seu propi país. I totes les resolucions que heu sentit moltes vegades del Consell de Seguretat, demanant la fi de la guerra palestina o demanant el reconeixement de les fronteres, etc., no són més que resolucions perquè, com us deia al principi, donant aquest principi de no ingerència, Israel pot acabar fent el que vulgui dins de Palestina. Tot i que pugui semblar que sigui un conflicte entre dos estats, però no és així. Al mateix temps, com us comentava, una de les conseqüències d'aquests conflictes, tot i que són interns, tenen una dimensió internacional molt important. Per què? Per aquests desplaçaments de població, que sovint no només es creen al país d'origen, sinó que traspassen fronteres. Per altra banda, perquè sovint grups armats, els grups armats, els actors armats que estan intervenint en aquests conflictes, tenen les seves bases, per exemple, els països veïns. O perquè inclús hi ha països veïns que utilitzen grups armats propis o grups armats finançats dintre d'aquests països per a desestabilitzar aquest país. En aquest cas, per exemple, podríem veure molts exemples, ara us ensenyaré diversos exemples a la banda d'Àfrica, com Somàlia, per exemple, ha estat armant militarment a grups armats que estan a Etiòpia per a desestabilitzar el govern etíop. O grups armats que estan al Sudan estan organitzats o han estat finançats per Uganda. O al mateix temps, com ho estan protegint a grups armats que estan també atacant a Sudan. És a dir, hi ha una fluctuació, unes relacions a nivell regional que superen aquesta mirada interna que us comentava, no? Però que, diguéssim, legalment parlant, la frontera i l'estat és l'òrgan de decisió, no? Bé, per altra banda, un altre element que m'agradaria destacar és la multiplicitat d'actors que intervenen als conflictes, siguin víctimes o siguin actors directament implicats. Parlem de milícies, parlem de patrulles d'autodefensa, parlem d'exèrcits, de paramilitars, parlem de diferents actors dins de la societat civil, des de l'Església a actors vinculats als sindicats, és a dir, en múltiples actors, empreses de tot tipus, que participen d'una forma o una altra, la diàspora, la gent que viu fora dels països d'origen i que finança també, o perquè estan recolzant econòmicament la població que no ha sortit del país, o perquè estan finançant també els grups armats o el mateix govern que està donant temps d'aquestes atrocitats, no? És a dir, hi ha desenes d'actors, i què provoca això? Provoca que sovint sigui molt més complicat la resolució d'aquests conflictes. És a dir, quants més actors implicats hi ha, per obtenir una pau que sigui justa, hem d'intentar escoltar-los a tots. Siguin els nostres amics o siguin els nostres enemics. Sovint hem sentit molts missatges, i no cal anar a Síria,
sinó que ens podem quedar aquí a l'estat espanyol, on els nostres suposats enemics, podria ser ETA, per exemple, en el seu moment, o ara també hi ha discursos que utilitzen el terme amic-enemic, inclús entre Catalunya i l'estat espanyol, no? On es tendeix a demonitzar l'adversari. I per tant, el que s'està fent és intentar eliminar tots els fons de diàleg que serien el que facilitarien una negociació. El que veiem avui en dia aquí a l'estat espanyol no és l'excepció, és la, tristament, és la novetat. I sobretot, el més preocupant és que, en aquest cas, no s'està utilitzant la violència, però en molts casos s'està utilitzant activament la violència. Fet que fa que sigui molt més difícil establir ponts de diàleg, perquè el teu enemic l'únic que vols és eliminar-lo. D'acord? S'entén? Com us deia, multiplicitat d'actors, però també multiplicitat de grups armats. Aquí us he posat l'exemple de l'Ésser Congo. Hi ha al voltant de 80 grups armats diferents, des de centenars de persones a milers de persones implicades en la violència. Si anéssim a Síria, trobaríem segurament el mateix. Però no només, com us deia, grups armats i potències regionals, Rússia, Iran, Irak, estan participant activament, Turquia està participant activament, grups armats dels països veïns, que es vol la... És a dir, trobem una multiplicitat d'actors que fa que els processos de negociació han de ser a diferents nivells, a nivell local, a nivell regional i també a nivell internacional. No? Per altra banda, també us volia comentar un altre element que juga en contra, malauradament, d'aquestes situacions que estem parlant, no? I abans hem començat a parlar amb les mitjans de comunicació. Les mitjans de comunicació no només tenen una mirada humanitarista de la situació, sinó que tendeixen a prioritzar o a invisibilitzar determinades situacions en funció de quins mitjans, quins països o quines poblacions són les afectades. Què vol dir això? No és el mateix el que estava passant al Sudan, on hi havia un bombardeig, on morien centenars de persones el mateix dia que a París hi havia un atemptat que va causar també víctimes mortals. La repercussió mediàtica que va tenir una cosa i l'altra no tenia res a veure i, per tant, la resposta que es genera a nivell internacional per intentar resoldre una situació o intentar resoldre una altra és totalment diferent. A una se tendeix a crear un clima de terror, a crear un clima de por, que el que vol és conduir d'alguna forma a que els governs es reapropien dels drets i llibertats que han lluitat com a ciutadans i ciutadanes, d'acord? En el discurs de la seguretat, en el discurs de hem de posar les llibertats sobre la taula si volem més seguretat. En canvi, l'altre, el que se'ns està dient és uns africans molt lluny del nostre continent, afectats per la guerra, una guerra que no entenem, una guerra ètnica, una guerra de recursos, simplificant els missatges, després parlem dels recursos, però una de les primeres coses que m'agradaria que us quedés clar és que parlar de guerres per recursos també simplifica el discurs. És cert que els recursos formen part de la gènesi d'alguns conflictes, no? Però buscar una causa-conseqüència no està tan clar. El que sí que sabem, i és un dels primers que m'agradaria que us quedés clara, és que els recursos segurament contribueixen a finançar les guerres. Però els recursos per se no són un motor d'origen del sorgiment d'una guerra. Hi ha molts altres elements, és a dir, és molt més complex que simplificar el discurs dient el que està passant a l'Orient Mitjà és una qüestió de petroli. Sí que és cert, el petroli està present i és un recurs molt important, molt estratègic a nivell internacional, però va molt més enllà. Hi ha dinàmiques de poder a nivell geopolític, a nivell internacional, a nivell regional, a nivell local. Hi ha grups de poder locals que volen ocupar determinats àmbits de decisió i marginar-ne d'altres. És a dir, no podem caure només en un discurs que seria, en alguns casos, reduccionista, parlar del petroli, parlar dels diamants, parlar de les fustes, parlar de l'ivori o parlar de l'urani, d'acord? Mali, urani, les centrals nuclears franceses que necessiten urani que s'està explotant a Mali, a Níger,
Sí, és, és una causa del perquè de per què França està present a Níger i a Mali en les seves missions militars, però no només, d'acord? Com us deia abans, com s'han invertit els termes, anys 40, venint dels anys 30, anys 40, anys 50, les víctimes militars versus víctimes civils, com han anat desapareixent de les gràfiques, no? Al mateix temps veiem, en aquesta gràfica de la dreta, les morts causades per l'Estat, en detriment dels altres, les altres barres de la gràfica, que són les morts causades per els actors no estatals. Veiem que progressivament el que ha anat passant és que els estats són els principals actors de violència. Però malgrat això, i també si hi ha una altra reflexió que pot generar una certa polèmica, sovint parlem de la guerra contra el terrorisme. El terrorisme s'ha creat aquest concepte, la lluita contra el terror, s'ha convertit en un leitmotiv que justifica intervencions militars a nivell internacional per a atacar les causes de les guerres, per atacar els conflictes, per atacar les oposicions polítiques. A nivell internacional, les Nacions Unides encara no ha arribat a la conclusió sobre què és el terrorisme. Quan ho ha intentat definir, s'ha trobat amb l'oposició d'alguns estats que han argumentat que només considera terrorisme l'acció indiscriminada contra la població civil causada per actors armats no estatals és insuficient. El que demana Nacions Unides, o el que han demanat, millor dit, altres estats, és ampliar la mirada. No només els actors armats no estatals són els causants del terrorisme, de l'acció contra la població civil. Han d'incloure, inevitablement, també a l'Estat. Com que Nacions Unides està formada per estats, no ha arribat a la conclusió, perquè aquests estats han dit no volem una definició que ens inclogui com a possibles responsables de violència. D'acord? I per tant, quina ha sigut la conclusió? Que tenim una definició de terrorisme a Espanya, que tenim una definició de terrorisme als Estats Units, una definició de terrorisme a Israel, una altra a Rússia, etc. I per què? Perquè al mateix temps, si qualifiquem de terrorisme a l'oposició armada, el que estem fent és buidar de contingut polític les seves reivindicacions. Què vol dir això? Com que el terrorisme sembla que és l'acció indiscriminada de violència contra la població civil, tot i que puguem no estar d'acord amb els mitjans, la violència, i potser inclús tampoc estem d'acord amb el fi, això no importa, d'acord? Jo no m'estic posicionant aquí, ni amb el mitjà ni amb el fi. El que sí que passa és que si qualifiquem el mitjà com terror, el que estem justificant és la nostra resposta política i militar. Si qualifiquem el mitjà i la fi com lluita armada, que lluita contra la desigualtat, contra la injustícia, contra la pobresa, llavors segurament haurem de buscar formes per a resoldre aquesta situació diferents de si sóc només qualifiquessin de terrorisme i de violència el que està succeint. M'explico? Inclús parlant d'ISIS, inclús parlant de Daesh, a Síria. Fa 10 anys, els talibans a Afganistan eren considerats també terroristes. Avui en dia, els talibans estan sentats a taules de negociació amb els Estats Units. Què vol dir això? Vol dir que el nostre enemic, si volem superar la situació d'incompatibilitat, en algun moment, per molt que ens costi, hem d'arribar a una taula de negociació, perquè la violència només engendra més violència. M'explico? Si en algun moment voleu fer alguna pregunta, teniu algun dubte, voleu que aclareixi alguna cosa, o inclús esteu en desacord amb mi, que és totalment legítim. Sí? Bé, aquestes són algunes de les conclusions a les que arribem amb el treball que fem des del meu equip cada any. Pel que fa l'any 2016, estem parlant que hi ha al voltant de 35 guerres. Què entenem per guerra? Perquè també un altre dels missatges que sovint escoltem en mitjans de comunicació és que el món està en guerra. I per tant, la resposta a tot el que està passant ha de ser en termes militars, en termes securitaris. D'acord? Bé, si definim guerra, que és el que intentem fer alguns centres d'investigació arreu del món, ens adonem que potser no tot està en guerra, que potser hi ha països que no estan vivint en guerra,
que pot ser, certament, si entenem el contrari de la guerra, la pau, pot ser la pau justa, equitativa, no està present a tot el món, evidentment. Hi ha paus falses, hi ha paus negatives, ¿vale? Que és quan, sí, hi ha una absència de violència, però hi ha més causes de fons a nivell estructural que generen violència. El salari mínim, per exemple. No cal parlar de guerres i de violència allunyades de nosaltres. Avui mateix sortia una notícia que el salari mínim a Catalunya, el, no sé quin, 900.000 persones estaven cobrant per sota el salari mínim. Això és una causa de violència. Una causa de violència estructural que demana respostes. I que quan aquestes respostes no s'estan donant, pot generar conflictes. I aquests conflictes poden escalar. Per tant, abans de que escali la violència, hem de buscar mesures per resoldre'ls i evitar que arribin a situacions com aquestes. Al mateix temps, a part d'aquestes 35 guerres, parlem també de que hi ha al voltant de 83 escenaris de tensió política. Situacions com la del País Basc en alguns moments, com la d'Irlanda del Nord, com la de Moçambic, com la de Zimbàbue, com la d'Equador, és a dir, situacions que no estan en un escenari de guerra, però que en funció del que succeeix, en funció de les mesures polítiques que es duguin a terme, poden escalar en aquesta situació. Per tant, és obligatori que els governs, no només per una qüestió de solidaritat internacional, sinó per una qüestió de responsabilitat, ens han d'implicar per evitar que aquestes situacions continuïn esclatant i les conseqüències d'aquestes acabin esquitxant-nos. Nosaltres sovint estem participant en les causes d'aquests conflictes i sovint no volem respondre davant les conseqüències que generen. Bé, al mateix temps, ja passant una mica, aquesta és una mica la síntesi d'aquests conflictes, d'aquesta situació de treball que intentem dur a terme durant el dia a dia, arrels i causes de la violència que estem vivint ara. Hi ha quatre grans eixos que ens parlen i intenten explicar el perquè de les guerres. Alguns ja els he començat a explicar. El discurs identitari, per exemple, la religió, l'ètnia. Com intentem explicar el perquè del que està passant, perquè hi ha religions diferents i aquestes s'enfronten entre si com si fos inevitable, no? O les tribus, quan parlem de tribus, el concepte de tribu. Parlar de tribus sembla que ens porta directament a l'Àfrica. Us l'animaria que busqueu a l'Àfrica, a qualsevol país, i pregunteu on són les tribus i a veure què us responen. De la mateixa manera podríem dir-los a algun país del continent africà que vingués a Espanya i preguntar, bueno, i la tribu basca, i la tribu catalana, i la tribu valenciana, on és? A nosaltres ens sobtaria que es diguessin això. Pues el mateix es pot sobtar que ells. Nosaltres pensem en aquests conceptes. Bé. Un dels grans teòrics que va identificar i que ha reflexionat sobre aquesta qüestió i la va maximitzar pensant que inevitablement estàvem dirigits cap a aquesta situació de violència entre religions, entre comunitats, era Samuel Huntington als anys 90. I d'alguna forma el que venia a expressar és que aquests conflictes són... Hi ha comunitats, hi ha estats que són bàrbars i, per tant, nosaltres, Occident, ens hem de dotar de les eines per enfrontar-nos, per frenar-nos, d'acord? Bé, per sort, aquest discurs, tot i que ara torna a estar una mica present, ara, en els últims esdeveniments que estem patint a Europa i a altres països del món, com als Estats Units, sembla que hi ha discursos reduccionistes, populistes, que estan prenent espai i l'altre dret està en una franca expansió a Europa, sobretot, però també a altres parts del món, no? Què ve a dir aquest discurs? Que aquesta violència és irracional. I l'única forma de combatre-la és sent nosaltres més forts, d'acord? Per altra banda, i aquí és on m'aturaré una miqueta més, tenim la reflexió al voltant de l'economia política de la guerra.
el paper que juguen els recursos naturals en els conflictes. Sovint, quan analitzem conflictes on hi ha una presència de recursos naturals, aquests recursos els dividim en diferents mirades, no? Parlem de recursos de primera necessitat, recursos bàsics, recursos estratègics o recursos preciosos. Bàsics com és l'aigua, com és la terra, perquè hi ha conflictes que sorgeixen a través de la competència per les pastures, per l'abans de la desertificació, del canvi climàtic, que fa que hi hagi poblacions que es moguin, que es desplacin, buscant recursos per a la seva supervivència. No? Al mateix temps, tenim recursos vinculats a aquesta estratègia, diguéssim, nacional d'alguns països, o de la majoria de països, que pensen en els seus interessos propis, en els interessos de la seva indústria, lògicament, i per tant, el que fan és intentar perseguir alguns recursos que hi ha arreu del món per a mantenir un cert nivell de vida. No? En aquests recursos trobaríem l'urani, trobaríem el petroli, trobaríem el ferro, trobaríem molts recursos presents en les nostres economies. No? I al mateix temps també hi ha els recursos que us comentava com a preciosos, en el sentit de que són fàcils de transportar, tenen un gran valor econòmic, però no són els estats no estan mobilitzats per seguir-los. És a dir, iniciant o buscant-los arreu del món per a combatre's, cal per a obtenir-los, d'acord? Però al mateix temps sí que, i en aquest sentit torno una mica al que us comentava abans, sí que són motor de finançament de les guerres. Què vol dir això? Vol dir que hi ha llocs on una situació d'injustícia, de violència, de desigualtat, de pobresa, etc. Hi ha moltes raons que hauríem de buscar, que explicarien molts dels conflictes que es pateixen arreu del món. L'existència de recursos naturals contribueix al finançament d'aquestes guerres, al finançament d'aquesta lluita armada que pretén erosionar o transformar o erradicar un govern, un estat, d'acord? Què vol dir això? Vol dir que potser no ens hem aixecat en armes per a enriquir-nos. Ens hem aixecat en armes per a combatre una injustícia o canviar la relació de poder que tenim en un país determinat, o perquè estem marginats políticament, o perquè la meva llengua, la meva identitat està marginada en una regió, etc. Podríem trobar diferents raons. Però l'existència d'aquests recursos el que fa és contribuir a finançar aquesta guerra, contribuir a prolongar-la i que alguns actors armats acabin convertint la guerra en el seu modus vivendi, en el seu status quo. És a dir, ens trobem a gust en aquesta situació de guerra perquè estem trobant motors de finançament que ens permeten una qualitat de vida, uns nivells de vida determinats. D'acord? Per exemple, perquè ens situem, perquè a vegades parlar en metèrics no es deixa aterrar, no? Colòmbia. Colòmbia, l'any 64, s'inicia una guerra on diferents grups armats veuen la situació d'injustícia i pobresa al seu país i s'aixequen en armes contra el govern. Contra un govern considerat corrupte, dictatorial, que margina les minories, que no respecta les llibertats. Aquesta guerra se prolonga durant, podríem ficar-li altres adjectius, i sempre en el risc de ser una mica reduccionista. Aquesta guerra s'ha prolongat durant molts anys, i als anys 80, en aquesta guerra, apareix un nou factor, un factor que es diu el narcotràfic. Colòmbia és un país molt ric en recursos naturals, i els actors armats han estat tradicionalment obtenint aquesta, diguéssim, forma per sobreviure a través de la població. De la població que, creient en la seva ideologia, en la lluita que també defensaven, anaven de la mà, la població civil i els grups armats. Estic també generalitzant, no sempre s'hi deixi, però en molts llocs, en molts de conflictes, la població civil ha contribuït, ha recolzat la lluita armada per intentar canviar aquestes situacions de violència. I Colòmbia ha sigut un exemple més. Als anys 80, es comença a generalitzar, més que generalitzar els 90, als anys 80 es comença a produir en gran volum fulla de coca a Colòmbia i a altres països de Llatinoamèrica, Equador, Perú, i s'obté la cocaïna. No? Els beneficis de la producció de cocaïna
fa que els grups armats i també altres actors paramilitars, sobretot en el país, vegin que hi ha una forma de mantenir aquesta economia de guerra, aquesta guerra que s'està enfrontant els grups armats amb el govern de Colòmbia, tenen nous fons de finançament i tenim també formes de reclutar nous combatents, formes de tenir una renovació més alta que utilitzem, d'acord? I en aquest sentit, el narcotràfic que et fa entrar amb potència, amb força, dins d'aquest conflicte. Llavors el que fa és modificar-lo, el transforma. El transforma perquè hi ha actors armats no estatals, dins de les FARC, sobretot, les Forces Armades Revolucionàries de Colòmbia, que veuen en aquest mètode d'enriquiment que no l'objectiu no era enriquir-se, sinó tenir recursos per a mantenir la guerra, veuen una forma d'assegurar-se també un futur econòmic. ¿Vale? Us posaré un altre exemple. Somàlia. Somàlia, durant molts anys, es parla com Somàlia com el paradigma, ara ho veurem després, de l'estat fallit, de l'estat fracassat, de l'estat destruït, del desgovern, del no estat. D'acord? Per què? Perquè no hi ha estat, certament. El 91 el govern va implosionar, vol dir que va desaparèixer, i els diferents partits polítics i grups armats no es posaven d'acord per veure qui manava. Els Estats Units va arribar per intentar posar pau a la situació, però ho va fer una mica a l'inrevés de com s'hauria de fer i el que va fer és contribuir que anés a pitjor. Tots ho recordareu, pel·lícules com el Black Hawk Derivado, on els Estats Units va intentar desarmar per la força un milici somalís. Els somalís, tot i que no tenien aquells grans helicòpters, aquells avions de combat, van combatre les forces nord-americanes creant un clima de descrèdit per als Estats Units, on els seus soldats tan preparats, els recursos que necessiten per a ser formats en comparació amb milícia somali no tenen res a veure, van marxar finalment del país perquè la opinió pública dels Estats Units no podia suportar veure les víctimes mortals que estaven tornant d'un país com Somàlia, desconegut, allunyat. Què fem a Somàlia? Què estan fent els nostres fills de Michigan, de Wisconsin, lluitant a un país que no ens ve res, no? I Somàlia i Estats Units, que anava en aquell moment a aixecar la bandera de jo seré l'únic, perquè recordareu, introduixo molts elements, però està bé perquè ens situem, s'acaba la Guerra Freda, 91, vale? Cau de mort de Berlín, 89, i el 91 els Estats Units queda com l'única potència econòmica, política, militar, cultural arreu del món. Vale? Triomfa un sistema polític, el capitalisme, es derrumba un altre sistema polític amb totes les seues imperfeccions, violències, etc. D'acord? No hi entrarem. Però la qüestió és que aquest sistema polític que triomfa és unipolar. És a dir, els Estats Units és l'únic que té el poder a nivell mundial de decidir què volem fer, on ho volem fer i de quina manera. Volem reconstruir l'estat de dret arreu del món. Com ho farem? Per la força. A on anirem? A Somàlia, a Ruanda, als Balcans, on faci falta. Volem expandir el nostre model i si cal l'expandirem en la força. A Somàlia no li va resultar, la guerra a Somàlia continua i Somàlia desapareix. Desapareix des del 91 i el 2003, 2004, 2005, sembla que no existeixi, però el 2005-2006 torna a aparèixer. Torna a aparèixer perquè tenim un nou discurs que és la lluita contra el terrorisme. Les Torres Bessones, 2001, bombardejades, els Estats Units ataca Afganistan, els Estats Units ataca els llocs on la violència terrorista estigui naixent, engendrant-se, no? I un dels llocs és Somàlia. Somàlia sembla que s'ha convertit, com que no hi ha estat, i durant molts anys no ens ha preocupat, però ara ens torna a preocupar, perquè pot ser les bases, allà s'estan coent les bases del que podria ser el terrorisme a l'Àfrica. Els nostres interessos a l'Àfrica són importants, d'acord? I per tant els hem de protegir. Somàlia es torna a convertir, torna a treballar l'escena. I els Estats Units torna a enviar les seves tropes, però aquest cop no envia soldats, envia avions, drons, la CIA, forces especials, és a dir, una altra forma de fer la guerra. I al mateix temps, Somàlia, això ho tenim a la costa, a la terra, a la costa, Somàlia, la costa de Somàlia, i aquí vaig a l'exemple, torno a l'exemple, d'on venia Colòmbia, narcotràfic, ara anem a Somàlia, la pesca. Els caladeros, els bancs de pesca de Somàlia són molt rics,
com que sa mare no hi havia govern, no hi havia un interlocutor amb qui negociar, a qui pagar impostos, amb qui negociar quines són les teves aigües territorials, i per tant, totes les flotes pesqueres d'arreu del món, i les principals són Espanya, Japó i França, anaven als costes de Somàlia a pescar gratis. D'acord? I han estat durant molts anys estimant les costes somalis. No només això, tots els vaixells que venien del Golf Pèrsic, ens situem a un mapa una mica més gran, Golf Pèrsic, veieu que està a l'altra banda de la península Aràbiga, anem a la península Aràbiga, arribem a la banya d'Àfrica, comença el Mar Roig. Des del Mar Roig arriba a Europa, a Occident. Què creieu? És més barat arribar a Europa pel Cap de la Bona Esperança, pel sud de l'Àfrica, o és més barat arribar pel Mar Roig? Evidentment és més barat arribar pel Mar Roig. Què significa això? Que tots els petrolers, totes les mercaderies que venen de la Xina, la manufactura de Xina, que està també en gran expansió, arriba pel Mar Roig a Europa. Què vol dir? Que el Mar Roig se converteix en un lloc de pas importantíssim. A partir d'aquests anys, justament coincideix amb la lluita contra el terrorisme a Somàlia. Els Estats Units està aterrant a Somàlia. Tenim el suposat feudos d'Al-Shabaab, els estudiants a Somàlia, els estudiants militars a Somàlia. I llavors estem fent les flotes pesqueres espanyoles, franceses, japoneses pescant impunement a les costes de Somàlia. Els pescadors somalis diuen, si ens voleu ajudar, els somalis mateixos diuen, si ens voleu ajudar, ajudeu-nos a crear un nou govern, ajudeu-nos a crear, a formar una policia, a crear un exèrcit, a poder recaptar impostos, perquè per a pagar aquesta policia i aquest exèrcit necessitem impostos. I els impostos els tenim aquí, tenim la pesca, si us plau. Què fa la comunitat internacional? I aquesta és una de les respostes tradicionals. Hem d'acabar amb el terrorisme, hem d'acabar amb la violència. La violència no naix perquè sí. Els grups armats somalis ja existien i els mateixos actors polítics somalis saben com controlar i com canalitzar els seus mateixos grups armats. Si els grups armats actuen és perquè els partits polítics, els moviments polítics permeten que això passi. Si aquests moviments polítics no troben una solució política per a formar un govern, què faran? Bueno, si per davant de les costes de Somàlia estan passant vaixells petrolers, llocs de luxe, transatlàntics, vaixes de mercaderies, de tancs, de cotxes, de tot tipus, bueno, mos en ficarem safata de plata, anirem a segrestar vaixells. I si a sobre tenim pagament dels segrestos en xifres astronòmiques, doncs el negoci ja tenim muntat. El primer vaixell segrestat va pagar un rescat d'un milió de dòlars, el segon de 2 milions de dòlars, el tercer 3 milions de dòlars. S'han arribat a pagar rescats per 50 milions de dòlars. Un dels rescats més famosos que va haver-hi va ser un vaixell que transportava tancs militars a Sudan. Era un vaixell que ningú sabia que existia aquell vaixell. Va ser un conflicte polític, el fet que es va segrestar aquest vaixell, perquè eren armes que s'estaven entrant il·legalment a Sudan, per a la guerra a Sudan. Clar, com es paguen aquests rescats? Què creieu? Ens posem en la pel·lícula del superintendente amb un sac de diners i de bitllets? No funciona així. Funciona a través de bufets d'advocats, a través d'oficines que estan, sobretot, a Londres. Londres ha sigut tot el centre financer de Londres, la City, que es diu, és la que canalitza tots els pagaments de rescats que hi ha hagut a Somàlia. És a dir, advocats que estan treballant des del seu despatx per a facilitar que els clans somalis, aquestes tribus, que sembla que no sabien llegir ni escriure, cobrin els seus rescats perquè han acabat de segrestar un iot o han acabat de segrestar un vaixell de pesca, etc. No? Llavors, el més surrealista tot plegat, perquè digueu aquestes economies de guerra, però recordem, la guerra de Somàlia no s'inicia per la pesca. La guerra de Somàlia en realitat és un país que és una part és un gran desert, una altra part és agrícola, però diguéssim que és un país relativament pobre, no té grans jaciments de res, el que té és una posició estratègica, no? Però això, depèn com, tampoc significaria res. Això us ho deia en el sentit de que comença a entrar un volum de recursos econòmics molt important a Somàlia, i clar, un pescador o una milícia que no existia per a res a Somàlia, que no pintava res a nivell polític, de cop
passa a tenir un estatus totalment diferent. I la guerra a Somàlia també es transforma, es globalitza, en definitiva. I aquells actors que no pintaven res, ara pinten molt. I els que tradicionalment controlaven el país, ara no pinten res. Què fem per a resoldre aquesta situació? Com ho acabem de lligar tot plegat? O sigui, és cert que els recursos contribueixen a prolongar la violència, contribueixen a prolongar les guerres, però la realitat és que nosaltres, com a actors, que també intervenim directament en aquestes guerres, som corresponsables. Què va passar en aquests anys, sobretot entre l'any 2008 i l'any 2014-2015? Occident va decidir enviar una de les seves missions militars, poc conegut també, la missió Atalanta, es deia. La missió Atalanta per a seguritzar tota la banya d'Àfrica. Els nostres millors portaavions, vaixells de bomba, vaixells de destructors, etc., han estat espanyols també, han estat a les costes de Somàlia patrullant per a protegir tot aquest comerç internacional que es podia veure col·lapsat si no continuava aquest flux. Inclús, per a que vegueu on hem arribat a nivell polític en aquest país, i no entrarem en partits, simplement us explico la situació, i vosaltres mateixos jutgeu, els pescadors gallecs, perquè parlem de flota pesquera, que a Espanya en realitat el que hem de parlar és flota pesquera gallega, flota pesquera basca, d'acord? Bàsicament. Com que continuàvem patrullant, continuàvem pescant, ja no podíem pescar tan a prop de la costa, no pescaven a 10 quilòmetres, ni a 50, ni a 200, i en realitat 200 és la frontera, diguéssim, les aigües nacionals entre les aigües nacionals i les internacionals. Estaven pescant a 1.000 quilòmetres de distància ja. És a dir, imagineu com ha anat evolucionant tot plegat. Els vaixells espanyols que estaven pescant en aquelles zones, finalment, en lloc de dir, bueno, i si deixem de pescar aquí, o si intentem resoldre la situació al país i parlem amb els pescadors somalis i montem cooperatives de pesca al país per a dotar-nos aquest recurs del somalis en lloc de contribuir a l'espiral de guerra. Què va fer Espanya? Va dir, no, no, els nostres vaixells, la nostra economia ha de continuar. I per tant, els vaixells gallecs i bascos que anessin a les costes de Somàlia a pescar, tot i que estessin a 1.000 quilòmetres de distància, anaven militars. Determinats governs d'aquest país, nacionals i regionals, finançaven l'existència de grups paramilitars dalt dels vaixells perquè disparessin a les milícies de somalis que s'apropessin als vaixells. I això ha sigut amb els nostres impostos, d'acord? Quan estem dient que aquests recursos s'estan suposadament destinant a la construcció de la pau a Somàlia. Bé, això és Espanya. Us ho dic també perquè no pensem sempre als Estats Units, o sempre a Xina, o a Rússia, i el paper que juguen a l'Orient Mitjà, sinó també a Espanya, perquè també és corresponsable d'aquestes situacions. Ens estem apropant, o crec que hauria d'anar una mica més lleugeret ja, no? Arribant una mica a les conclusions, bueno. Però no una mica més lleuger, perquè m'estic enrotllant una mica massa. Una altra de les qüestions vinculades a les causes de la pobresa, a les causes de la guerra. Han parlat de discursos identitaris, han parlat dels discursos vinculats als recursos naturals, parlem també de què hi ha vinculat o què hi ha de veritat aquí o no de veritat respecte a la pobresa, perquè també a vegades es focalitza en que la pobresa és la causa de la guerra. I hem de, com us deia al principi, hem de mirar molt més enllà, no només a pobresa. Hi ha països molt pobres arreu del món que mai han patit una guerra. I al mateix temps hi ha països molt rics que sí que els han patit. Per tant, hem de veure exactament què és el que passa. En el cas, per exemple, del continent africà, quan parlem de pobresa, que hem de parlar també de colonialisme, quin paper van jugar les potències que van estar construint i dividint el continent. Hem de parlar de quan aquestes potències econòmiques es van retirar del continent africà, quins plans d'ajustament estructural a través del Fons Monetari Internacional es van aplicar per a dotar aquests països de sanitat, d'educació, d'un exèrcit, d'unes infraestructures polítiques, econòmiques, i com s'han endeutat aquests països respecte a les metròpolis, respecte a Occident, i per tant aquestes economies no acaben d'arrencar perquè una gran part dels seus impostos, de la seva riquesa, ja va directament canalitzat a pagar el deute que han generat. I per tant, com sortir del pou quan els recursos que tens per a invertir
en infraestructures, en educació, en sanitat, són molt petits, és molt més difícil. Què ens passava a Espanya? Què ens està passant a Espanya? No cal anar a Uganda o a Moçambic. Espanya ara mateix crec que són al voltant del 25%. Si no m'equivoco, entre el 20%, és una xifra que podríem revisar, però crec que està al voltant d'això, dels pressupostos de l'Estat, estan dedicats a pagar deute. Per tant, són diners que no s'estan dedicant a altres partides pressupostàries. Per tant, a Espanya, sortir de la situació de crisi que està patint és més difícil que un altre país, que tingui menys deute. S'entén? Si tens zero deute, aquest percentatge que dediques a pagar el deute el pots dedicar a moltes altres coses. Si a sobre les prioritats pressupostàries a un país com Espanya fa que la inversió, per exemple, inversió en recerca i desenvolupament es focalitzi en termes militars, Espanya el 50% aproximadament es mou dedicat a investigació militar, fa que encara estigués dificultant, lastrant encara més les perspectives de sortida d'una situació com la que estem patint. No? Seguim. Altres, i anirem acabant perquè si no pobra manta... No, que és molt interessant. Si jo no sé ni com he de parlar jo darrere teu. Bé, d'això ja n'he parlat una miqueta abans. L'altre gran discurs per a entendre les causes de les guerres. Els estats fallits, la lluita contra el terrorisme... Han creat un discurs... no combatent-lo també contribuïm a que continuï existint. El discurs dels estats fràgils. Els estats que, per mil raons, necessiten la nostra ajuda. La nostra ajuda d'Occident per a reconstruir-los, com si fos una qüestió de ficar maons, per a superar aquestes situacions de violència, etc. No? I nosaltres, amb les nostres eines, anem a aquests països a intentar superar aquesta situació de fracàs. En primer lloc, una reflexió. La meitat dels estats, per exemple, del continent africà, tenen menys de 50 anys. En canvi, tots els estats de la Unió Europea tenen com a mínim una existència d'entre 200 i 300 anys. Quant de temps ha necessitat un estat com l'estat espanyol per a construir-se? Si els orígens els situem al 1492, alguns tindrien, alguns els ficarien al 1714, però no entrem en aquesta discussió. Però si el posem al 1492 vol dir que portem més de 500 anys construint l'estat espanyol. Tot i això, avui en dia tenim uns problemilles. Alguns diuen que no, però sembla que sí. Si anem a Zimbabwe, antiga Rhodèsia, que es crea l'any 90, com a estat, han d'entendre també que aquest país, lògicament, tindrà més dificultats perquè acaba de néixer. És a dir, els partits polítics, les estructures estatals, l'exèrcit, els cossos de seguretat, abans eren britànics. M'explico. El 90 s'independitza. Angola, tota, a excepció d'Etiòpia, que és l'únic país no colonitzat al continent africà, des de l'any 50 fins a l'any 90, és a dir, en aquests 40 anys, tots els països del continent africà s'independitzen de les metròpolis. Que s'independitzen no vol dir que ja tinguin tot construït i tot arreglat. Els governs configurats, els partits polítics, ja cadascun se situa a costat de la dreta i jo estic a l'esquerra, els hospitals construïts, no? Perquè durant l'època de l'imperi colonial britànic, portuguès, francès i espanyol també, l'únic que es va fer va ser expoliar. No es van construir carreteres, no es van construir hospitals, no es van construir escoles. Per tant, aquests països estan en construcció. Estan, més que parlar d'estats fallits, fracassats, hauríem de parlar de països en construcció, estats febles, utilitzar altres termes, però també per entendre que no podem utilitzar determinats adjectius perquè també estan implicant una situació de superioritat i inferioritat. Són fallits perquè no en saben i per tant necessiten la nostra ajuda un altre cop per a resoldre els seus problemes, perquè no tenen capacitat per a resoldre els seus problemes. Per tant, hem de tornar amb la nostra capacitat econòmica, humanitària a través de les ONGs, religiosa a través de com
aquests bàrbars els hem també d'adoctrinar una mica, és a dir, hem de tornar al continent africà i a d'altres parts del món per ajudar-los a superar els seus problemes. Bé, si mirem des d'aquesta perspectiva, difícilment resoldrem aquests problemes. Perquè jo a casa meua m'agrada fer les coses a la meua manera. Si vols venir a ajudar, escolta'm i fem entre els dos. Però si ho vols fer només tu, jo diré sí, passa, passa, però quan te'n vagis, torna a fer-ho a la meva manera. M'explico? Bé, i això a quin discurs ve? Ve el discurs de si volem resoldre la qüestió de Síria, potser hi haurà coses que no les entendrem, però també hem d'escoltar sobretot a la gent de Síria. Si en canvi Rússia, Estats Units, Turquia, Iran, Líban, Egipte, Aràbia Saudita són els que decideixen el futur de Síria, difícilment resoldrem el conflicte que està patint Síria. I si parlem de Síria, al Congo. Si Estats Units, França, Regne Unit, Uganda i sobretot Ruanda i Xina són els que decideixen el futur del Congo, de la República Democràtica del Congo, difícilment resoldrem els problemes que està patint aquest país. Bé, saltaré una miqueta ràpidament. Bueno, us volia ja per a... No només per centrar-nos també en la situació que està patint Síria, sinó també perquè en siguem conscients de que el que està patint Síria està passant a molts altres llocs del món i ha vingut passant des de fa molt temps. El que passa és que sembla que refugiats només n'hi hagin a Síria ara mateix. Com us deia al principi, tenim 60 milions de persones desplaçades al món per culpa de la violència. D'aquests 60, certament, al voltant d'uns 10 són de Síria, de 10 i 12 milions. Uns 7-8 milions desplaçats a l'interior del país i 3-4 milions que han sortit. D'aquests 3-4 milions, això és Àfrica, això és un camp de desplaçats a l'est del Congo, al 2009. I ara la situació continua sent pràcticament la mateixa. El clima és diferent, evidentment, a Síria o a les muntanyes de Síria, fronteres amb Turquia, l'hivern és molt complicat. Aquí, per sort, hi ha un clima tropical i fa que les condicions siguin diferents, però com podeu veure, la forma o els mitjans que utilitzen per a viure, per a dormir, són bastant precaris. Això és Jordània, un dels camps de desplaçats més importants que hi ha avui en dia a l'actualitat. Acull al voltant de mig milió de persones. I aquí anem a on volia arribar. 60 milions de persones, dels quals 20 al voltant són refugiades, 40 al voltant de 40 milions són desplaçades. Quan parlem de països, certament hem de parlar de Síria, hem de parlar de l'Orient Mitjà, hem de parlar de Palestina, hem de parlar d'Iraq. Palestina com a un dels motors que ha provocat els conflictes de la regió, perquè segurament si fa anys s'hagués resolt la guerra palestina, segurament altres guerres al voltant de l'Orient Mitjà no s'haguessin produït, però també el continent africà és un dels grans generadors de desplaçats a nivell internacional i de refugiats. Això què vol dir? Això vol dir que són 7? Sí. No, i després passen. No em miris a mi, home, com si jo... No. Només ja per anar rematant. I una mica també per a donar peu a demanda i per a situar-nos, també per a relativitzar per una banda, però també per a donar la importància que té per l'altra, no? Certament Síria és un dels països que està produint més desplaçats i més refugiats a nivell internacional. Però el següent és Colòmbia, i l'altre és Iraq, i l'altre és Sudan, i l'altre és Congo, Pakistan, etc. Què vol dir això? Que ara mateix totes les mirades estan centrant en Síria. I que està passant també, més enllà de que ens estem enfocant en les conseqüències, que és el desplaçament de població, en canvi, no ens estem enfocant en les causes, que és la guerra. La guerra continua exactament igual. Els esforços per intentar resoldre el conflicte a Síria continuen sent els mateixos, que fa 2 anys. No hi ha hagut pressions a nivell internacional per a evitar o per a forçar moviments d'algun dels actors a nivell local, regional o internacional, més enllà de la guerra, més enllà de la violència. Per tant, no hi ha perspectives ara mateix, més enllà d'intentar entre tots eliminar a un dels actors i després ja veurem què fem la resta. Eliminem a l'estat islàmic i ja veurem què fem la resta. No és tan fàcil, no estem parlant de 4 mercenaris, estem parlant de milers de persones.
i milers de persones que, ja sigui per por o ja sigui perquè creuen, estan recolzant aquests moviments. Per tant, si pretenem eliminar militarment a l'adversari, estem parlant de matar a centenars de milers de persones. És a dir, la guerra continuarà si només posem sobre la taula mesures bèl·liques. Algunes solucions? Anem molt ràpidament. Aquest mapa que us volia ensenyar abans d'anar acabant. Per què? Perquè en funció del zoom que posem, realment les coses canvien una mica. El zoom abans era l'Orient Mitjà i les rutes de migrants estan creuant Turquia, arribant a Grècia, i de Grècia intentant creuar l'Adriàtic per arribar a Itàlia, etc. No? O la ruta pels Balcans. Però si amplim el zoom, les rutes de desplaçaments de població i el volum de desplaçaments de població varia moltíssim. I una de les rutes més importants avui en dia i que ens afecta plenament és la ruta que puja pel centre d'Àfrica, creuant el Sàhara, Sahel-Sàhara, i arribant a Marroc, i creuant per l'estret de Gibraltar. I aquesta situació ja fa molts anys que també la tenim entre mans i no la tenim gens resolta. Bé. Algunes idees per a intentar canviar una mica tot això. Control del comerç d'armes. Sancions. Resolució de conflictes, mediació. Tràfic de persones. Com podem permetre que avui en dia hi hagi persones, s'hagi creat també un altre negoci, parlant de l'economia política de la guerra, parlant dels recursos naturals. Ja no només obtenim negoci sobre el que hi ha a la terra, els recursos que hi ha, no? Sinó a través del sofriment estem obtenint també un negoci, que és el tràfic de persones. I hi ha actors que faciliten aquesta situació. A Líbia, a Turquia, a Marroc. Actors polítics, actors militars, actors socials que estan facilitant això. I podrien averiguar, és molt més fàcil intentar perseguir el responsable de qui fabrica les barques que després s'utilitzen per a transportar gent, que no anar a capturar aquestes persones que estan intentant salvar la seva vida que viuen al Mediterrani. Però on focalitzem? Quines són les nostres prioritats? Totes aquestes qüestions que us plantejo aquí no són noves, no és que ni les estigui inventant jo. Vull dir, són mesures que tothom coneix, que les institucions polítiques coneixen, però que, malauradament, els governs en prioritzen unes altres. No? Bé, quan aconseguim invertir l'ordre de prioritats, pot ser que aquestes situacions de violència com la de Síria o la d'altres països comencin a canviar també. Si us sembla, ho deixem aquí i si després tenim una miqueta de dubtes o reflexions o preguntes, continuem una miqueta. Sí? Vinga. Jo tinc una pregunta. Abans, perdó. Des del en el nostre dia a dia, d'una persona normal, amb una feina corrent, quines coses podem fer així, allò, per intentar no contribuir o ser, no sé, un agravant? Mira, per donar un exemple, crec que el volem ràpid. A Bèlgica hi ha una ciutat que es diu Anvers. En belga es diu Antwerp, poc així. Baixes del tren i tens, a banda i banda, centenars, no us enganyo, centenars de joieries. Bèlgica ha sigut tradicionalment el país, juntament amb Israel, no sé per què, algun dia algú podria fer un estudi i segurament hauria unes conclusions interessants. Bèlgica i Israel són els dos països que poleixen els diamants. Tenen la indústria de polir els diamants, de convertir el diamant roca en un diamant industrial o joia. D'acord? Les puntes, per exemple, de les màquines que perforen en terra són puntes de diamant. Diamant industrial, diamant més cutre. ¿Vale? Però igualment és valuós. I això es fabrica a Israel i a Bèlgica. Hi ha molta gent que compra. I com arriben els diamants a Bèlgica? Com s'ha generat aquest volum de riquesa? Que tingués centenars de joieries una cosa de l'altra? No ho sé. Bèlgica era la potència colonial del Congo.
El Congo, 2,5 milions de quilòmetres quadrats, estem parlant d'Europa Occidental. Estem parlant de que les seves mines de diamants, d'or, d'urani, de coltan, imprescindible per a aquestes maquinetes i per a aquesta, de fustes precioses, de gas, és un escàndol, diguéssim, mineral, i aquests recursos, molts d'ells estan sent expoliats sense pagar els impostos que haurien de pagar, i sobretot part d'ells també estan sent expoliats no només per empreses internacionals, sinó també per actors armats locals, del govern o de l'oposició, i fa que aquest país tingui una difícil situació de resolució de la guerra aquella, no? Però les joieries, les centenars de joieries estan a Bèlgica. Bèlgica és una responsabilitat de fer això. Sí. I ara mateix no s'està resolent. Perquè ja on venia a respondre per aquí, Amanda? Venia a respondre en el sentit que com a consumidors tenim una responsabilitat del nostre dia a dia. Com a consumidors, per exemple, de joies, demanar l'origen en un certificat. D'on ve aquesta dent? D'on ve aquest diamant? Avui en dia hi ha joies que estan certificades, però moltes que no. Què vol dir això? Que poden venir de Sierra Leona, que han causat guerres durant els anys 90, que poden venir del Congo, de la República Centroafricana, altres països que estan en guerra, de Sud-àfrica. Sud-àfrica és el gran exportador de diamants a nivell internacional. De tots els diamants africans, els que no tenen cap origen, van cap a Sud-àfrica. I Sud-àfrica els ven a Israel i a Bèlgica. I qui s'emporta el valor afegit? No se l'emporta a Sud-àfrica, o no se l'emporta a la República Centroafricana. El valor afegit se l'emporta a Israel i Bèlgica. Un per fabricar els diamants industrials i l'altre per fabricar els diamants per a joieria. I hem parlat dels diamants. Podríem saltar altres recursos. És a dir, el consum és un factor importantíssim. De dir, com jo com a persona individual puc intentar començar a canviar tot això, és impossible. Com a individu, tot això és impossible. Però com a individu puc començar a canviar el meu consum, tornant-lo més responsable, més sostenible, més ecològic. Com a grups d'individus podem començar a canviar altres coses ja. Podem començar a canviar ciutats, podem començar a canviar pobles, nacions, països, on hi hagi una altra mirada de cara a enfrontar-se a aquestes situacions. I què vol dir en concret enfrontar-se a aquestes situacions? Espanya tenia, per exemple, la jurisdicció universal. Fa, crec que va ser el 2012 o 2011, era l'últim govern de Zapatero, si no m'equivoco, crec que sí, crec que va així, és igual. La conclusió és que PP i PSOE es van posar d'acord per a eliminar la jurisdicció universal que tenia Espanya a nivell de perseguir els crims contra la humanitat que s'haguessin comès arreu del món. Què volia dir això? Que podíem estar a Xile perseguint un crim, podíem anar a Xina, podíem anar a Ruanda, que és el que havíem fet fins en aquell moment. És a dir, Espanya s'havia dotat d'un mecanisme de jurisdicció que volia dir que els crims contra la humanitat els perseguirem arreu del món. Si no volem que passin a casa nostra, tampoc volem que passi a casa. Per tant, Espanya, com altres països, tenien aquesta eina. Aquesta eina o altres eines que s'havien creat, com l'Acord Penal Internacional. En 100 anys, a nivell internacional, la protecció dels drets humans ha variat moltíssim. Certament, continua sent tot molt greu. I si mirem per coses com les que acabem d'escoltar, no anem una mica en plan, hòstia puta, el món està fatal, no? Cert. Però si mirem la perspectiva amb un zoom molt més ampli, entre 1900 i 2016 han canviat moltes coses. I tenim tribunals i instruments on podem anar, que abans això no existia. I l'Acord Penal Internacional és una. Com ho és també, o ho era també, la jurisdicció universal que tenia Espanya. És a dir, què vol dir això? Que encara que sovint alguns no ens els creiem, ja, com a ciutadans i ciutadanes tenim la capacitat de transformar i de canviar els nostres governs. I per tant, si pretén canviar tot això, algú ho ha de fer. I ara per ara moltes d'aquestes decisions es prenen a nivell internacional, en el nom dels estats. Encara que no ens agradi, com que es prenen aquestes decisions en nom dels estats, si els estats tenen un color o un altre, variarà si posarem sancions a Somàlia o només posarem sancions a Síria. A Síria, per exemple, no hi ha un embargament d'armes. Com s'entén que no hi ha un embargament d'armes a Síria?
perquè ningú li pot posar un embargament d'armes. Altres països estan embargats, és a dir, que ningú es pot vendre armes. El Congo està embargat, ningú li pot vendre armes. Les armes entren, però és més difícil. Síria no hi ha un embargament d'armes. Irak sí que hi ha un embargament d'armes. Per què Síria no? Per què a Rússia no hi ha un embargament d'armes quan hi ha guerra al Caucas, hi ha diverses guerres, a Txetxènia, a Dagestan, a Kabardino-Balkària, a Ingushetia, i podríem continuar. Bueno, doncs aquí està, a nivell internacional, quins mecanismes, quines organitzacions creiem i creem per a controlar aquestes qüestions, no? I a nivell individual i a nivell global. Molt bé.